Sí, jo em marca l'aparato. Jefe, pot venir un moment al taller? Ostres, ara el puc. Estic amb l'Emma a la muntanya. Dóna'm 5 minuts més. Així que comencem ràpidament amb les notícies breus que ens porta en senyor Valdoman. Què tal, Roger? Com anem? Com estem? Molt bé, molt bé. Molta calor. No em deixen tenir el ventilador engegat perquè diuen que fa soroll, però aquí aguantarem per dir tot el que ens has comentat ara mateix. El que sí que m'hauràs d'aclarir és què vol dir això de l'últim podcast, eh? Ai, el penúltim podcast. Penúltim, penúltim. Sí. Bueno, ja estem a prop de l'any, no? Però va, comencem amb les notícies i aquest mes de juny ha estat carregat d'esdeveniments. Tots volíem un E3 i tot i que no l'hem viscut com a tal, hem tingut milers i milers de microesdeveniments que ens han permès doncs, que en certs moments i certs dies no, penséssim que estàvem vivint l'E3 2020. Esdeveniments on hem pogut veure la nova PlayStation, de la que ens parlarà segurament en David més endavant a la secció de Sony. D'altres on hem vist el primer gameplay del nou Cyberpunk, o fins i tot a casa nostra hem tingut aquesta setmana el Game Lab 2020 amb personalitats com Brenda Romero, Phil Spencer, Mike Fonsmith, Sean Leiden o Tim Schafer han estat, entre altres, compartint el seu coneixement sobre la indústria. I on, per cert, Arai s'han dut fins a 4 premis. I ara, el mes de juliol, sembla que continuarà en bon ritme. Sabem que des de fa temps Microsoft té planejat fer el seu esdeveniment, que jo crec que seria el que hauríem fet a l'E3. Però abans, el dia 12, tenim Ubisoft i el dia 14 tenim també a Stadia, que tindrà el seu esdeveniment particular i on també ens ensenyaran doncs, tot el que tenen preparat per aquest nou curs. Dit això, i seguint encara amb el Covid-19, tenim males notícies pels treballadors de Game de la Península Ibèrica, perquè durant aquests dies s'ha anunciat que algunes de les botigues més importants, com per exemple la de Sants a Barcelona o la de Totxa a Madrid, no tornaran a obrir. Veurem si això té aturador o no. I què passa? Perquè amb tot el tema d'evolució dels videojocs en digital, les botigues online, etc., a veure com acaba. I després, canviant a notícies més bones per la gent, sabem que a Barcelona vindrà Paradox Interactive a crear un nou estudi. Val? Paradox Interactive, per aquells que no la conegueu, és coneguda per els seus videojocs d'estratègia històrica, com per exemple la saga Europa Universalis. Així que, bé, noves feines i d'estudis potents que venen aquí, no? Cada cop en tenim més. Mentrestant, Avalanche Studios també obre un nou estudi a Liverpool i, d'altra banda, si abans parlàvem de conferències, vam tenir el EA Play i, coincidint amb això, doncs, Electronic Arts ha estat donant-nos força notícies aquesta vegada i un dels fets que ha marcat potser el mes de juny ha estat el Black Lives Matter, no? Que, de fet, molts esdeveniments s'han endarrerit degut als conflictes viscuts als Estats Units. Doncs, entre moltes altres empreses s'ha posicionat totalment en contra de qualsevol actitud que fomenti racisme, homofòbia o qualsevol actitud tòxica i intolerant, no? I des d'aquí, evidentment, com ja ha dit en David, ens hi sumem. A part d'això, EA Access, el servei, diguéssim, que seria la biblioteca digital d'Electronic Arts, seria com una mena de Netflix endarrerit, està d'oferta fins demà a preu d'un euro al mes. Evidentment, serà només pel primer mes i si... tenint en compte doncs, que el descompte és d'un 75%, val? Perquè normalment ens costa 3,99 euros al mes. Podeu accedir doncs, a aquest servei que us permetrà jugar a tots els videojocs que posen el que ells anomenen EA Vault, on, només perquè us en feu una idea, no hi entren els jocs quan surten, sinó que poden trigar més o menys entre 3 i 6 mesos, depenent del videojoc. Però si no teniu ganes de jugar-hi en el moment en què surt, doncs sempre pot ser interessant. I lligat amb això, doncs, ho podreu gaudir a Xbox, a PlayStation, però alerta perquè EA Access s'estrena també ara a Steam. El que a mi m'agradaria destacar, per això també d'Electronic Arts, i per acabar amb Electronic Arts, és una notícia que potser ha passat molt desapercebuda i és que, per primera vegada, tenim un videojoc amb crossplay d'Electronic Arts i és ni més ni menys que el Need for Speed Heat. I caldrà veure si a partir d'aquí Electronic Arts comença a treure altres videojocs amb crossplay. No sé, m'imagino un FIFA amb crossplay on pugui jugar amb gent de qualsevol plataforma, per exemple, o qualsevol altre tipus de videojoc, el No Way Out o qualsevol altre. Veurem si tot va cap al crossplay o no. I per acabar amb les notícies, també parlem de Stadia i Android TV.
Per què? Doncs perquè ja s'ha vist algunes proves que, on podem instal·lar l'aplicació de Stadia per jugar amb una Android TV. Per tant, no sé si potser en breu s'acabarà ja la guerra de consoles. Potser els hi queda poc als dispositius com Xbox o PlayStation i passem tots a utilitzar les nostres teles per jugar. I coincidint amb això, doncs, el que ha fet Google Stadia és rebaixar el seu Starter Kit de 129 euros a 99 euros. Bé, també tenim notícies d'Epic, com ve sent habitual. Aquest cop ens fem ressò de les paraules de Tim Sweeney, que assegura que regalant jocs a l'Store han fomentat les ventes dins i fora la plataforma. Diu, bàsicament, que les companyies que han regalat algun joc a la tenda han vist augmentades les ventes del mateix joc en altres plataformes, com pot ser PlayStation, i que, a més, de retruc també han venut més altres jocs desconeguts pel públic general. O sigui, que han obtingut benefici per ambdós costats. També ha recordat que la companyia segueix amb els seus plans de portar l'Store a dispositius mòbils, primer en Android i més tard en iOS. Això sí, hi estan treballant i no han volgut posar dates. Per últim, han anunciat els primers estudis en publicar sota la iniciativa Epic Game Publishing, o sigui, companyies que han pactat amb Epic el publicar els seus jocs sota la seva Store, amb com a mínim una exclusivitat temporal pel que fa al sistema Windows. Aquests, de moment, són Remedy Entertainment amb dos jocs, els de Control, el Design, creadors de The Last Guardian, i Playdead, dels genials Inside i Limbo. Epic, això sí, garanteix la total llibertat de creativitat, que conservaran tots els drets i la finançació dels seus projectes. Abans de passar a la presentació de PlayStation 5, hem de parlar del gran anunci que ha fet Sega. Molts s'alegraran de saber que la històrica companyia ha anunciat la Game Gear Micro, una nova consola, dic nova, que segueix amb la moda de portar jocs retro antics en format més petit, però molt més petit. I és que la creadora del Sonic, entre molts altres èxits, ha anat un pas més enllà i ha creat quatre models de la mítica Game Gear de la mida de la palma d'una mà. A més, cada model serà d'un color diferent, negre, blau, groc i vermell, i portarà quatre jocs exclusius preinstal·lats. Aquest fet no ha agradat en un sector dels seus seguidors, ja que per poder jugar a tots els jocs hauran de comprar les 4 microconsoles. El preu serà, al canvi, d'uns 41 euros cadascuna i es llançarà mundialment a l'octubre a Japó. Aquí encara no tenim dates. Ah, i encara estem de sort, perquè el pla inicial era que cada model portés només un joc. O sigui que encara ens han mig regalat el fet de que hi hagin 4 en comptes d'un. Però bé, si us agrada i viu de la polèmica, i ja passant a Sony, segurament sabreu que aquesta ha estat multada a Austràlia amb 2,5 milions de dòlars per la seva política de devolucions. I és que en aquest país les lleis no emparen algunes de les polítiques que té Sony, com pot ser la reclamació d'una compra digital passat més de 14 dies. Un cop la justícia ha fallat en contra de la companyia, veurem quines mesures hi aplicaran a partir d'ara allà. Tot i aquests petits marrons, que solen ser habituals en temes de política i patents, Sony segueix pensant en el futur. I si parlem del que vindrà, per una banda tenim precisament el registre d'una nova patent, d'una IA, que segons informes substituirà jugadors que abandonin partides en línia, però oferint un rendiment de joc similar al que tenia el jugador. D'aquesta manera, la partida podrà seguir sent competitiva. I per altra banda tenim, això sí, la gran presentació de PlayStation 5. Per fi podem dir que tenim màquina, ja no és un rumor, un concepte, un prototip en desenvolupament ni res per l'estil, és un disseny final que va ser presentat en un vídeo de poc més d'una hora a l'esdeveniment especial anomenat The Future of Gaming. Des de la comunitat Catalunya PlayStation varen cobrir l'ocasió amb dos co-streams i varen poder veure en directe les primeres IPs que arribaran a la nova consola mentre ens anaven descobrint com seria aquesta. I què podem dir d'ella? Doncs que tindrem dos models, una en Blu-ray i una només en digital, i que de fet serà l'única diferència d'ambdós versions, segons Jim Ryan, president de Sony. Amb ella també es posaran a la venda un seguit d'accessoris, tals com un cargador per dos mandos, la nova càmera PlayStation HD, els auriculars inalàmbrics Pulse 3D i un nou comandament multimèdia. Podem dir que té un disseny molt trencador, molt futurista, blanc per fora, negre pel mig, amb unes fines línies blaves, tot molt acord amb el DualSense, que ja coneixíem. Hi ha qui li ha encantat, com a mi m'ha encantat, hi ha qui no li ha agradat gens, però bé, en això no ens hi posarem, perquè cadascú té la seva opinió. El que està clar és que és molt, molt diferent a totes les consoles que ha tret Sony fins al dia d'avui. Per últim, i no allargar-me més, destacar una imatge que circula per internet
on comparen la grandària respecte a les anteriors i la competència, i on es veu clarament que aquesta PlayStation 5 serà molt llarga, molt més llarga de lo normal, i que a priori sembla ser que la recomanació serà posar-la en vertical per aprofitar al màxim el sistema de ventilació. Horizon, Spider-Man, Demon's Souls, Ratchet & Clank, Gran Turismo, Resident Evil, només són algunes de les noves IPs que es van presentar i que segur ompliran un bon catàleg. Què en penses tu, Roger, de la Play? Home, a mi ja saps que el disseny no m'agrada, però a mi m'és igual, que sigui la caixa que sigui com vulgui. L'important són els jocs. Exacte, jo el que vull és gaudir dels seus videojocs. Bueno, i els jocs, déu-n'hi-do, van presentar més de 25 i són potents, eh? Exacte, dels quals 7 serien exclusius, 2 sortirien el dia de sortida i la resta ja veurem quan els podem gaudir, però de jocs bons en tindrem per donar i per vendre. Doncs ara passem a parlar de Microsoft, si et sembla. Vinga, doncs va, Microsoft encara té que fer el seu xut, no? El seu xut de sortida, podríem dir, tot i que ja ens ha ensenyat moltes coses, ens ha ensenyat algo de gameplay, ens ha ensenyat també molts jocs, i Microsoft va prometre mesos i mesos d'anuncis constants durant aquest estiu. I per si no ho sabeu, en teoria, la data més important serà aquest 17 de juliol. Potser descobrim el preu, la data de sortida d'una nova Xbox, un nou model, potser més catàleg. Haurem d'estar alerta perquè realment no sabem què ens vol ensenyar Microsoft i són molts dubtes que tant doncs, a Xbox com a PlayStation els tenim pendents de resoldre, no? D'una banda, durant aquest mes de juny hem pogut veure com l'aplicació d'Xbox per a PC s'ha redissenyat totalment i això ens pot indicar cap on anirà també de l'aplicació per telèfon i un més que possible redisseny del sistema operatiu i l'entorn que ens mostra Xbox. I quan parlem d'Xbox, sabem que un videojoc que mai pot fallar és el Halo. I s'ha confirmat que Halo 3 ODST Firefight s'incorporarà a la Master Chief Collection, tant per a Xbox com per a ordinador. Durant aquest estiu, amb gràfics 4K, HDR i moltes més millores visuals i també de jugabilitat de manera gratuïta pels que tinguin aquesta recopilació. I si parlem de videojocs, hem de parlar de Game Pass, sempre que parlem de videojocs a Xbox, on aquest mes de juny hem vist arribar-hi No Man's Sky, Kingdom Hearts HD 1.5, 2.5 i 2.8, The Messenger, Observation o Streets of Rogue. I si voleu jugar-ne algun d'aquests sense passar per caixa, afanyeu-vos, perquè Life is Strange 2, Metal Slug X, Metro Exodus o Shadow Tactics desapareixeran el dia 30 de juny del Game Pass. Val? I seguim parlant del Game Pass perquè Samsung ha incorporat al seu servei Samsung Access la possibilitat de gaudir de Game Pass. I és per això que abans us deia que potser aquesta generació serà la darrera en la que veiem consoles a les nostres sales d'estar. Val? Per què? Doncs perquè Samsung ofereix un servei a Estats Units que es diu Samsung Access, on tu el que fas és pagar un lloguer per les millors televisions que hi ha. Imagineu-vos que pagues entre 100 i 150 euros al mes i dins d'això t'inclouen diferents serveis que pots tenir de manera gratuïta només amb aquest pagament. Val? Després la resta que no triïs els pots tractar a part. I què tenim aquí? Doncs podem incorporar-hi xCloud i Xbox Game Pass. Per tant, estaríem dient que amb una televisió podem jugar als videojocs que ens ofereix el Game Pass i xCloud i no ens cal cap mena de videoconsola. Així que veurem quin serà el futur, no de la següent generació, sinó de la que vindrà després. I continuem amb relacions amb el món de les empreses perquè la prestigiosa empresa Bang & Olufsen ha comunicat de manera oficial que està treballant amb Xbox per entrar de bracet amb ells dins del sector dels videojocs. Així que veurem què fa aquesta empresa especialista en àudio, amb un dels millors àudios que hi ha al mercat i també amb el disseny, amb uns dissenys peculiars dels seus altaveus. A veure què ens treuen. I ara m'agradaria acabar parlant de Facebook. I direu, per què de Facebook? Doncs bé, Facebook és una empresa on Microsoft hi participa amb un 1,3% del total de l'accionariat i recentment ha pres la decisió de deixar de vendre i donar suport a les Oculus Go,
unes ulleres molt econòmiques que es volien centrar doncs, en fer que fossin una cosa per totes les butxaques. I el que ha dit Oculus és que centrarà en ulleres a nivell bé, Facebook, amb les ulleres més potents a nivell tecnològic. I no sé si això tindrà alguna relació amb aquelles que estaven fent Microsoft amb Hewlett Packard i alguna altra empresa. A part d'això, Facebook ha comprat l'estudi Ready at Dawn, un estudi que és responsable, entre d'altres, de The Order 1886, una exclusiva de PlayStation 4, que, si no recordo malament, va sortir quan va sortir la mateixa PlayStation 4. Però l'ha comprat perquè treballi en exclusiva per a coses relacionades amb la realitat virtual. Però aquí no s'acaba, perquè aquest mes s'ha anunciat que Mixer, la plataforma que utilitza Microsoft i que, de fet, va comprar Microsoft per fer streamings i que està integrada dins del sistema Xbox per fer els streamings directament, desapareix o se'n va cap a Facebook i, per tant, ara ja no tindrem Mixer com a tal a partir del 23 de juliol d'aquest mateix any, sinó que els directes de Mixer passaran a ser directes de Facebook Gaming. Així que veurem com afecta tot això Xbox. No sabem si ara Facebook s'integrarà dins d'Xbox o què passarà amb tot plegat. Sí, veurem què passa amb això, perquè és algo curiós, però també és lògic, eh? Jo ho veig bastant lògic que al final, si tens dos plataformes d'emissió de directe, al final triïs o una o l'altra i que les integris totes en una mateixa. Sí. Acabem parlant de Nintendo, que és la tercera, la gran N, de la qual tenim molt poques notícies, i això és degut a la cancel·lació de l'E3, que sí que en principi havien d'assistir, però un cop cancel·lat tampoc han volgut fer cap conferència ni vídeo especial, més enllà de presentar jocs, en aquest cas a la saga Pokémon, i dels sempre presents indies que evidentment van sortint per la Switch. Fins i tot Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo, va aprofitar per realitzar una tertúlia en directe en el que es preguntaven i ara què, Nintendo? Mentre esperem novetats, hem pogut saber que Nintendo estaria replantejant-se el seu model de negoci en el mercat mòbil. Sembla ser que, vist els resultats dels seus jocs en aquest sentit i el gran èxit de noves entregues com Animal Crossing, haurien influït en focalitzar la seva atenció a les futures estrenes de Switch. Tot i això, hem tingut un parell de vídeos, siguin més o menys interessants, sí que han anat centrats en els mòbils. I tots sobre l'omnipresent saga Pokémon. Així doncs, el primer Pokémon Presents ens anunciava jocs de mòbil molt variats, des d'una app, Pokémon Smile, perquè els més petits es rentin les dents divertint-se amb Pikachu i companyia, fins a un joc Pokémon Café Mix, on fer receptes de cafè mitjançant combinacions amb diferents combos, o un nou Pokémon Snap per col·leccionar fotos d'animalons. I el segon, Pokémon Unite, ens presentava un joc multijugador online gratuït, estil League of Legends, però amb les petites criaturetes i cross-platform entre Switch i mòbils. Veurem si, a banda d'aquests jocs Pokémon, hi ha algunes actualitzacions per les últimes entregues, hi haurà en espera alguna nova edició de Pokémon. Ara sí, acabem amb les notícies, amb les novetats destacades que ens porta el nostre company Jaime sobre la realitat virtual des de la comunitat VR Catalans, i a més a més s'estrena. Què tal, Jaime? Estàs per aquí? Hola, sí, bona tarda. Doncs vinga, tu mateix, porta'ns aquí aquestes notícies que a més, jo sempre ho dic, VR comença a ser una mica el present més que el futur dels videojocs. Comença. I aquest mes ha sigut bastant brutal, la veritat, i moltes gràcies per deixar-me aquest espai. I comencem-li. Primer de tot, el que esteu veient ja, han presentat aquest mes un nou Kickstarter que és de Catwalks, que veieu que és una plataforma omnidireccional 3000, que és la primera comercial. O sigui, la primera que qualsevol de nosaltres la pot comprar. Serveix per caminar, per córrer, per saltar i per fer 1000 cabrioles de les que vulguis. És una mica limitat, perquè és de les primeres, però la podeu comprar ara, de moment, per 1000 euros. Sí, és bastant caret, però mira, com sent la primera, es veu molt, molt correcta.
A sobre ocupa menys d'un metre quadrat, perquè ho podeu veure, i realment m'encantaria provar-la. A mi també. Crec que li donaria ús, eh? A més, per fer esport a casa, en temps de confinament m'hagués anat bé. Hosti, tu diràs, eh? Jo amb les meves ulleres he fotut molt esport, eh? Bueno, anem a la segona prou, amb la segona notícia, que és una notícia per tots els desenvolupadors de realitat virtual. Aquest mes han tret la primera versió de OpenXR. Què és OpenXR, el que podreu dir? És el primer software que uneix plataformes, desenvolupadors de software com Unity, Unreal, WebXR, el que voleu. Perquè ara mateix el que està passant en el món de desenvolupament és que un cop desenvolupes Unity per SteamVR, tu només et pots desenvolupar per allà, per SteamVR. I el que fa OpenXR és obrir-te per totes les plataformes. Per tant, tu desenvolupes per unes ulleres, per les ulleres que vulguis, per exemple Oculus Quest, i no t'has de preocupar si les ulleres de Windows tenen un tracking diferent o té un comandament diferent. Tu ho desenvolupes per una i amb OpenXR, màgicament, t'ho fa tot. Wow. Així que tots els desenvolupadors que estigueu per aquí, és una passada. També per Sony? Per Sony, per tot, per tot. Ho volen fer per tot. És una notícia molt bona, eh? Sí, sí. O sigui, l'han tret fa aquest mes, la versió 1.0. Uh-huh. D'aquí a poc començarem a veure jocs com Déu mana. Vale, doncs passem a la següent notícia, que va sobre una actualització d'un joc que no he jugat, però... perdoneu, que es diu Boneworks, que és una actualització que mereix molt la pena. O sigui, jo per aquesta actualització crec que me'l compraré. Aquest joc és un joc d'acció, d'aventures, amb unes físiques que et caus de cul. O sigui, brutals. Han fet una arena amb zombis, han millorat totes les físiques dels cossos que cauen, d'interacció amb els cossos que els pots agafar, llançar-los, fer el que vulguis. Pots posar fustes, com heu estat veient, i personalment, o sigui, m'encanta, és brutal, és estil Half-Life, i s'ha de provar, s'ha de provar. I per última notícia, que abans no l'heu comentat, gràcies per deixar-me aquesta notícia, és sobre el Super Star Wars Squadrons. No sé, heu comentat abans alguna cosa del crossplay, doncs aquest joc serà crossplay de tot com Déu mana, ostres. Ja tot grava. Serà crossplay entre PlayStation, Xbox, ordinador i realitat virtual, que això és el que agrada més. Tindrà un multijugador 5v5 que té una pinta bastant increïble i amb un single player que, pel que veieu en els vídeos, té... es veu molt èpica, el single player, una bona història que ja veurem durant el temps. Llàstima que haurem d'esperar fins al 2 d'octubre per poder-lo jugar, però... bueno, encara queda, sí, sí. Encara queda, però estarem atents per les pròximes notícies. És interessant el tema del crossplay amb VR, o sigui que... perquè no conec gaire jocs, que, o no sé si n'hi ha de jocs que tinguin crossplay amb VR i consoles. Vull dir, és estrany. És que és normal que no en conegui. O sigui, n'hi ha molt pocs, però són jocs. No hi ha triple A's que pugui jugar amb realitat virtual. Però tinc moltes ganes de jugar-lo i gaudir-lo com Déu mar. Molt bé, doncs. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaime, per aquestes notícies.